El Vaticà prohibeix als fidels conservar les cendres dels difunts a casa, escampar-les per l'aire o tirar-les a la mà. En un document fet públic avui i firmat pel Papa Francesc, es recomana que els cossos descansin en llocs sagrats, com els cementiris o una església. Tot i no posar-se en contra de la incineració, acceptada des de l'any 1963, l'Església reafirma la seva preferència per la sepultura, perquè és, diu, la manera més adequada d'expressar la fe i l'esperança en la resurrecció. Aquest gest d'escampar les cendres d'un familiar a la mà, aquest altre, enterrar-les en el jardí o simplement tenir-les guardades a casa, queda a partir d'avui prohibit per l'Església. Les cendres s'han de mantenir en un lloc sagrat, és a dir, en el cementeri, o en una església, o en una àrea especialment dedicada a aquest fi. Cada uno puede hacer, y si se está haciendo hasta ahora, no sé por qué ahora no lo tienen que quitar. Perquè creu el Vaticà que aquesta pràctica allunya el difunt de l'oració, només es permetrà, diuen, en casos greus i excepcionals circumstàncies. Els morts no són propietat dels familiars, són fills de Déu. Formen part del seu poble i han d'esperar en un camp sant la seva resurrecció. En cas de dur-se a terme, conclouen, se li podria negar el funeral. Con la iglesia hemos topado. No sé qué daño le pueden hacer nuestros restos al mar o al monte. Però jo això tenia de que teva fer una joia, trobo una cosa, no sé, no me va bé. No. Que me tiren al mar i que me tiren. Mon pare era pescador i volia que ho tiressin a la mà, perquè no ho tenia que fer. Para el medio ambiente y para todos mejor guardarlas en un nicho o tumba. A Espanya el 36% dels difunts són incinerats, un percentatge que duplica el de fa 10 anys. Sí, jo mateixa me vull incinerar, sí. Jo enterrades, jo no em vull que nostre. Lo que cuesta menos, mira, si tenemos que decir así. Som així, el país amb més crematoris d'Europa.